i es va sentir tossir en aquell auditori ple de metges. Un poema de la factoria Llamp. La tos, com a protesta impia i anòmala, com a tos d'afectat per addicció al tabaquisme, va aparèixer en un dels assistents. Imberba que va interrompre l'hegemònic silenci. La tos, com a reacció al·lèrgica a les plantes, va augurar un viatge trafegós i accidentat en la inauguració del Congrés de Metges, davant l'estupefacció d'un vademecum qualsevol. La tos, com a manifestació rebel i amb neguit, repel·lia tota acceptació d'una minoria suposadament conservadora i altiva, rere la imatge d'incorruptible bastió de l'absolutisme. La tos, com a malaltia susceptible d'erradicar-se, rondava deslligada de qualsevol patró, pels averanys d'una atmosfera immaculada. I un aire platòric amb reminiscències naftalèniques. La tos, com a terrorista del benestar social, va causar una explosió d'estranyesa i malestar puntual, però no sobtat, davant els patrons tallats d'igual mida. La tos, com a oscaritzada actriu secundària, envaí de dubtes als assistents i va causar una impressió de malastrugança en el sentir d'aquell ramat de xais. La tos, com a transgressora del silenci imperant, va tallar el discurs de la sàvia promesa i va significar-se trencadora de manera unànime davant la perplexitat d'alguns bocamolls. La tos, com a lapsus lingual del sistema, va intercedir sense preguntar en l'acte actual i notori, per aigualir festes, per salpar àncores i fer volar coloms. La tos, com a tallant del vent, va escombrar qualsevol dubte al voltant de la certesa. Incerta veritat que sucumbeix a la desraó i, no obstant, raona tot acudit a mig explicar. La tos, com a element erràtic i pervers, aixecar el tedi dels presents per recordar passats en els que tossir a deshora era una crueltat, si no n'era justificat el motiu per causa major. La tos, com a caòtica disrupció del sistema, va aparèixer, sense ser cridada, a cridar per ella mateixa, l'angúnia i la pena arrossegada durant anys i panys per denunciar i manifestar-se impura i sediciosa. La tos, com a injúria perenne, com càstig diví, va fer perjuri de la noble causa de la medicina, en favor d'un espectacle tossut i tossidor, per fer-se un lloc en l'escenari i en l'ambient. La tos, com a punta de llança d'allò trencador, va irrompre amb força i varietat de tossiments per delectar el públic assistent amb altisonància, desregulació, irreverència i mala educació. La tos, el tossut i els tossidors van prendre el relleu a la unicitat hegemònica, veritat i integritat anhelada per manifestar-nos amb estultícia
o no, contra l'imperi de la raó i els seus sequassos. La tos, el tossut i els tossidors vam dir prou. Ja n'hi ha prou d'aparences idiotitzades i de semblants pretesament propers per crear aquesta quieta incertesa de no saber. La tos, el tossut i els tossidors vam tallar amb tot per deixar de seguir tothom i per seguir-ne algun, per extralimitar-nos en la demanda de justícia social i per fer un cop d'autoritat sobre el dret. La tos, el tossut i els tossidors ho certifiquem amb tota varietat de tossís, aguts, greus, continuats, esporàdics, intermitents o disruptors, i ens afirmem actors d'aquest teatre impolut. Adeu.